a continuació va donar pas a la banda de cornetes i tambors de Mislata. La banda de cornetes i tambors de Mislata va ser fundada en setembre de 1953 com a banda de cornetes i tambors de Falange, passant en 1959 a pertànyer a la OGE i posteriorment a denominar-se a partir de 1976 Centre Instructiu Musical, sent, a més de denominacions, la OGE i el CIM de Mislata, quan el grup musical va aconseguir els seus majors èxits fins a finals de 1989, en què es va dissoldre la banda. 14 anys després, coincidint amb el 50 aniversari de la seva creació, se li va rendir homenatge a l'antic director de la banda i membre fundador, a don Jacinto Solaz Jesús. Gràcies a això, el grup va retomar els assajos en el 2004, acordant continuar amb el seu estil clàssic, utilitzant només les cornetes i els tambors. En el 2011 s'incorporà altre instrument que ja amb anterioritat sonava en la banda, que són les dolçaines. Des de la seva fundació, la banda ha participat en nombrosos actes, destacant la Setmana Santa Marina de València, així com processons, festes patronals, passacarrers, cabalgates, certàmens, tots ells al voltant de la geografia valenciana. També destacar la participació de la banda en la processó de la Verge del Desemparat de València, obrint la mateixa ja fa més de 9 anys. Actualment el grup compta amb una trentena de components i tots ells dirigits per don Francisco Javier Fenollera Solís. I les marxes que van a interpretar són Xavier el Coix, Pupurri Disney i un vals. Un fortíssim aplaudiment per a la banda Mislata.
Moltíssimes gràcies a la banda de cornetes i tambor de Mislata. Que bé estem passant. Moltíssimes gràcies per estar així en el nostre certamen de bandes. I ara, abans de finalitzar l'acte, demanem la presència del representant i el banderí d'una de cada de les bandes que avui ens han acompanyat. Nostra Senyora del Rosari, d'Alberic. Penitència i passió. Banda de cornetes i tambors Mislata. Des del Cabanyal, la Verge de Dolors. Des de Paterna, Nostra Senyora del Redentor, la Coma. I també Fio Òscur de València. Ves que s'ha dormit la gent. A veure, aquest aplaudiment per Nostra Senyora del Rosario, d'Alberic, Penitència i passió, Mislata, Dolors del Cabanyal, la Coma de Paterna i Fio Òscur de València. Volem que el nostre president els doni a cada una de les bandes que avui ens han acompanyat un xicotet reconeixement per a que sempre tinguem present el dia d'avui. Senyor don Francisco Carles Salvador. Bueno, yo antes de donar este premi merescut, este pergamino a estas bandes, desde així vull dir-vos que vos agraïs de tot cor este reconeixement i este recolzament que heu fet a la Setmana Santa. Jo soc l'últim any que vaig estar així, vull despedir-me de vosaltres, tant com del públic aquí present, perquè no me'n puc presentar a més actes de la Junta Major com a president. Estaré a la Setmana Santa com estar, però vull manifestar-me el vol d'agraïment en la meva persona per el recolzament que heu tingut a aquesta Setmana Santa i a aquest Consell de Govern. Moltes gràcies i a moltes a tots. La Junta Major de Setmana Santa Marinera de València, en agraïment per la seva participació a l'edició número 8 del certamen de bandes i cornetes de tambors, a banda, cornetes i tambors, Nostra Senyora del Rosari d'Alberic. També a la banda de cornetes i tambors, Penitència i passió. Li donem les gràcies per haver-nos acompanyat a la banda de cornetes i tambors Mislata. A la banda de cornetes i tambors, Verge de Dolors. Banda de cornetes i tambors, Nostra Senyora del Redentor, la Coma de Paterna. I per últim, la banda de cornetes i tambors, gaites i tambors, perdó, Fio de València. I ara sí, abans
abans de despedir-nos, un fortíssim aplaudiment per a totes les bandes que avui ens han acompanyat. Bueno, se me ha olvidado donarle muchas gracias a Juanvi y a Carolina por estos anys continuamos, que yo creo que ells son una gran part para que faci tot molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar així. Moltíssimes gràcies i fins altra.